universitaris, del Llevant, de l'Hèrcules, del Villarreal, tots a una veu. Defensem nostra terra contra lladres, botxins i tirans. Este any és un any de recuperació. Nosaltres anem a fer que el país siga el primer del món en tot. Tindrem el millor palau de congressos, el millor camp de futbol, les instal·lacions per a la Copa Amèrica, la millor Fórmula 1. Tot el món nos va inventar. I com emigrarà el 90% de la joventut, baixarà el paro d'una forma alarmant. Els jubilats es moriran ràpid. I nosaltres, la nostra il·lusió és crear bona cosa d'empreses. La IBM, la Ford, les multinacionals tenen així el paradís. Li fiquem dones, territori, diners, tot el que necessiten, però que acaben en el paro. Que acaben en el paro. Els que no, que se'n vagin. No pot ser. No pot ser. Treballem i no mengem. Treballem i no follem. Treballem i no tenim ni pa Maria. Escolta, això què és? És un país serio o és una comunitat de veïns que no sap tenir ningú? Xiquets, no estudieu. No estudieu, jugueu al futbol. El pervindre està en el futbol. Cambrers dels hotels. Si així no us va faltar faena mai, tindreu tot a granar carrers, anar llepant-li el cul a tots els anglesos, americans, francesos que venen. Sí, com podeu dir que no n'hi ha feina? És que se queixeu de qualsevol cosa, no se'n recordeu? Quan el general Primi Margallo, allò eren homes, no n'hi havia valor, ni n'hi havia diners, però anàvem avant. Tenim el pervindre, el sol, la platja, merda, però platja, el sol enterbolí de les contaminacions, però sol. Què més voleu? Què més voleu? Autopistes, ave, perquè tots els tios milionaris puguen anar a París en 4 hores i follar-se a les franceses. Què més voleu vosaltres? Valencians, tampoc vull oblidar-me en unes dates tan senyalades dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, que després de 30 anys al servei del governet que tenim, els han tirat fora sense ningú motiu ni ninguna causa. Els han deixat sense treball, els han deixat sense poder expressar les seves opinions, ara que ells ja havien començat a dir el que pensaven. Això és un atac a la llibertat d'expressió, de consciència i a totes les llibertats dels valencians que necessitem. La nostra televisió, la nostra, la del poble, la que parla de les misses, de les falles, dels bous al carrer, de les processons, del senyor Pedro que fa unes truites allà en Almendralejo que no se les menja ningú. Bé, no volia oblidar-me tampoc del SPB i DOVE, que després d'entregar-nos a la dreta i a les forces reaccionàries i al capital, ara venen a salvar-nos. Senyors, si han tingut 40 anys per poder fer-ho, menudo xiste ara. S'entregaren els símbols, la llengua, l'economia, tot, l'estatut, tot, ho han cagat tot. I ara venen que sí, que nosaltres vos salvarem, no salveu res, perquè esteu tan complicats com els altres, sou tan culpables com els altres, perquè no voleu lluitar, perquè aneu sempre protegint la butxaca, perquè tot el que voleu és anar col·locant als amiguets, a les amiguetes, als queridos, a les querides, als cosins, als germans. Això és una merda, però una merda més gran que la falla que planten en l'Ajuntament. Si teniu que lluitar, lluiteu. No se vos olvide que encara queden gasolineres, encara n'hi ha gasolineres, i la gent està molt cabrejada, en vosaltres. Els altres també, però vosaltres sou perquè éreu els que teníeu que defensar el poble, l'esquerra, i no haveu defensat només que la butxaca. Després parlen molt de les víctimes del terrorisme, que tenen tot el meu reconeixement, però i les víctimes del terrorisme de la dictadura? Ahí qui fica mà? O és que se tenim que oblidar d'això, però els d'ETA els fiquen en la càrcel per crímenes cometidos hace años? Senyor, si les lleis són lleis, han de ser per a tots. No podem mai dir que volem una cosa i fer lo contrari. I este govern se ha passat tot el temps que està governant dient una cosa i fent lo contrari, prometint una cosa i agarrant una altra, en el consentiment dels altres partits de l'oposició, perquè han tingut, encara que siguin majoria, podien haver-li fet un front en contra d'ells, però no han volgut, perquè saben que el que ara defensen
a favor del poble, després el poble li ho reclamarà a ells. I no volen, no volen. Sempre estem en mans de l'economia, en mans del capital. Mane qui mane. Els socialistes no entrem a l'OTAN de moment, pim, dins. No anem en guerres. No hem anat a més guerres en 8 o 10 anys que en estos 15 o 20 anys últims. Però que me tenen que defensar a mi allà en Afganistan la meva llibertat. Hòstia, que no la donen així en el meu país. Aquí tinc que anar jo a l'Afganistan a defensar llibertats. La crisi, qui la paga? El poble. Els diners qui se'ls queda? Els bancs. Els bancs fan negocis mals i els tenim que pagar nosaltres. Si jo, la meva empresa va mal, m'ha fotut i m'he quedat en la ruïna. I a mi ningú m'ha pagat un duro, perquè m'he equivocat. Però ells s'equivoquen i els tenim que pagar nosaltres l'equivocació. Previo consentimiento del govern estatal, de la comunitat de Brussel·les i la mare que ho va parir tot. Que tenim que pagar nosaltres el que se gasten tots els cabrons que estan governant en tots els puestos, a tots els que estan mantenint exèrcits i fàbriques d'armes que no serveixen per res mentre la gent se mor de fam en tot el món. Això és la justícia, això és la llibertat. Menys xistes que n'hi ha prou diners en tot el món per salvar el món. N'hi ha prou diners en València perquè en València no n'hi ha que en pobres. Ni en Catalunya, ni en Aragó, ni en Castella. Què collons? Però qui se'ls menja? Qui s'emporta? Per què tinc que pagar jo 30 vegades els serveis que me donen? Pague que me descompten dels meus sous. Pague quan pague l'IVA. Pague quan pague l'IVA d'anar en el transport. Si el transport, l'electricitat, correus, aigua i llum tenia que ser nacionalitzat i pagar lo mínim que se pot. Igual que se gasten en tanques i en uniformes per la policia, en això. Mestres, metges, això és el precís, tot el més sobra. Parlem un poquiu de l'església. Per què collons tenim nosaltres que pagar l'economia de l'església? Escolta, jo no vull pagar ni esglésies, ni partits, ni sindicats, ni equipos de futbol. El que tinc unes idees, pues que se les pague. A veure si m'explique. O sea, que a mi, perquè pense d'una manera, tots els que pensen com jo, me tenen que pagar i tinc que anar a l'Ajuntament i dir-li, escolta, no me cobre, que jo soc fulanito. No. Si l'església té esglésies, que les pague. Si se fan reparacions, que les pague. Perquè ells resulta que tu els arregles la taula, les arregles tot, i se queda en els diners i en l'edifici. I això no pot ser. La realitat és que els pobres paguem lo de rics. I els rics s'aprofiten dels pobres, però tot. Jo pague l'AVE, que no vaig a pujar en ma puta vida, i els 4 tios que van de puterío a Madrid, pues allí a pagar l'AVE. Jo pague els avions, que no pujaré, o pujo una vegada en tota ma vida, i els 4 que se'n van a fer negocis per fotre'm, tenen els bitllets de l'avió a la 10ª part de lo que valen. De què estem parlant? És precís mantindre lo del Valle los Caídos i tots els caïdos que han hagut? Escolta, si se cau, pues que se caiga, i si no, el que estigui interessat que pague i que ho arregle. Per què tinc que pagar-ho jo? No és que obligaren a mils de persones a treballar allí i els que moriren treballant, sinó que damunt ara ho tenim que mantindre també nosaltres. Escolta, menos xiste i menos dir que és d'interès nacional. Serà de los nacionales, però nacional no. Pues aprofito ja el moment per despedir-me i desitjar-vos que tingueu un bon any a pesar de totes les entrebancs que mos fiquen i, en fi, recomanar-vos que enxufeu Cale Barraca i Cabanyal Z, que són les úniques emissores lliures que n'hi ha en aquest país. Ahí s'entrareu de tot, la veritat. Escolta, on va vostè així? No, res, venga así a hacer un informe que m'han creat d'una empresa. Le ha vist la maleta i ja m'havia assustat jo. Dic que este ve a pagar-me davant de tot el món. No, home, no. Això no pot ser. Això ja ho farem després. No, jo he vingut així a fer un informe, a veure si s'ha de trencar això, doncs per favor que s'ha de fer, però no res. Pues bueno, vostè va parlant, sense problema. No, jo ja acaba de parlar, així ja estan tots preparats per el que siga. Pues, a veure, això... Però vostè que ve a tancar el programa... No, a veure, jo, per mi això no es tanca, Electricista, inspector de policia... No, a mi m'ha cridat un home a la meva empresa perquè vinga així a fer un informe per si s'ha de tancar això, per veure si es tanca. Mercenario, que eres un mercenario. Però jo no vaig a tancar res, Qui li ha donat? Mercenario. Home,
Deixem-nos els que estem així treballant, que fem el que mos Sí, però a mi no me coneix vostè de Canal 9, home. No, jo no conec a ningú, no me conec ni jo mateix. A veure, sí, que vaig a cridar un momentet. A veure, veja, Sí, que la van enviar equivocat. Sí, això avui sí es tanca. Sí, Miquel Juan Pugau, que això avui es tanca. Vale, ja està. Escolta, a mi, que el meu abogat davant, jo vull que l'abogat davant. Si me tenen que tancar. Sí. Ara, quan vulgueu, diu que l'abogat, però no passa res. Tu saps que així funciona tot com funciona. Sí, abogats primer. Sí, jo ho tinc tot apuntat. Sí, tot controlat. Jo ho tinc ja tot. Home, això no te deixa així estar ni una despedida dels Sí, amics. vinga, gràcies. 2 minuts? Vale, perfecte. Fins ara, pues. 2 minuts ni 2 hores. Pues res. Vaya una merda. Em vaig allà, que vaig a tenir Sí, ale, vostè com tots a xupar. Bona vesprada. Adéu. Adéu.